Serpis es desenvolupen diferents iniciatives per tal de recuperar-lo tant a nivell social com a nivell ambiental, i hem volgut conèixer alguns dels col·lectius que ho fan possible. El CDR es una organización no gubernamental, pertenecemos a una red de centros de desarrollo que es COCEDER y aparte es parte de la parte social de la Escuela FP La Safor de Beniarjó. Llevamos una serie de actividades con el medio rural y en concreto en el tema del medio ambiente hemos hecho diferentes actividades y ahora en concreto pues hace un año que empezamos el proyecto del riu Serpis. Jo pertanc al centre excursionista a la Madrilla. Començàrem farà uns 38 anys. En aquell entonces el riu estava molt més greu del que està ara quant a contaminació química. Ara veiem que està més bé que mai, però tenim el problema de la contaminació biològica, del que és el peixos, la perques, i per no mirar darrere que tenim les canyes, que això és algo impressionant. Estem al Cau del Llop. Dins del Cau del Llop està l'Associació Cultural Correllops i diguem que van ser els primers que van començar a fer activitats al voltant del riu. Les primeres coses que vam fer potser eren coses molt simples com anar al riu i fer batudes de neteja, de replegar deixalles i fem que trobàvem. I ahir vam començar a col·laborar amb la Fundació Limne, que té ja desenvolupat una metodologia de té materials, diferents materials amb els quals t'ajuda a saber en quin punt o en quin estat està un tram concret del riu. Pertanyem al col·lectiu Nostra Terra de Potries i una de les accions, o diverses de les accions que estem fent, és intentar que la gent torni a baixar el riu, que sí que ells puguen baixar a nedar o en el seu moment a pescar. Aquests col·lectius de la comarca ens han explicat les iniciatives que realitzen al voltant del riu, així com alguns dels resultats que han obtingut. El resultado mayor es el de haber preparado un informe de la situación del Serpis. Yo pienso que es lo más importante, saber de lo que partimos. Hay muchos estudios a nivel de la universidad, pero son estudios que se quedan en el ámbito académico, no ha llegado al ámbito próximo, a la proximidad de la gente que habita los diferentes municipios. Y ese es el mayor valor que podemos tener en este proyecto. Altres accions és, juntament amb l'Ajuntament del poble, una ruta interpretativa per el riu, per a que la gent conega sobretot la flora riberenca. Altres accions, la que acabem de fer, que és salvar tota la fauna piscícola i anguiles que té el riu, pujant-les al pas de la Guàrdia. Vam baixar al riu, vam replegar com si fossin anguiles, també vam replegar barbs. Traiem peixos, els dividíem si eren autòctons i al·lòctons, i els autòctons els portàvem a altres llocs on hi ha més aigua perquè visqueren allí. Home, doncs ens hem trobat en algunes curiositats que feia temps que no veiem, com és, per exemple, els peixinots, el fet que tingués un percentil alt, proper al 20% de madrilles, que això ja, encara que antigament possiblement votara del 80%, veiem que hi ha menys barb del que calia esperar-se i confirmem això, que tenim una contaminació de perques importantíssim, des de la sol al black bass, es mantenen encara altres espècies que són forànies, però bé, com és la carpa i el carpí, però en realitat hi ha prou més peix i sobretot anguiles del que jo em pensava. Hem involucrat també les classes de primària de l'escola d'ací del poble, Verge de la Font, de Vilallonga. I amb la col·laboració de l'AMPA i del professorat hem aconseguit també acostar a la canalla al riu, que és una cosa que sempre gaudixen molt i aprenem moltíssim i que és molt necessari també, que des de xicotets i xicotetes ja tinguem aquest contacte i anem aprenent aquestes coses. Tenim una activitat que és una de les activitats més conegudes, que és el triatló pel riu Serpis. I és una part d'aquest triatló és la baixada pel riu que es fa en un gomàtic i amb una disfressa. També ens han parlat sobre la seva visió de futur
i han fet una crida a la participació. L'objectiu més important que persegueix el col·lectiu Nostra Terra referent al riu és que la gent torni a baixar al riu. I això què comportaria? Comportaria que la gent estimara el riu, per tant cuidara de la flora i de la fauna del riu i que no arribara a extingir-se certs animals o certa flora. Vas veient, i no només el nostre col·lectiu, sinó veus que hi ha altres col·lectius que d'alguna manera anem fent xarxa en aquest sentit. I bueno, són petits esforços repartits en distints llocs que al final d'alguna manera confluïxen i que tota pedra fa paret sempre. I a poc cada vegada s'involucra més i més gent. Que la lluita continua perquè això és algo exagerat. I no sé de quina manera, però alguna fórmula que haurem de buscar, almenys que permet que l'ús i el disfrut d'això que tenim al costat, que és el riu. Bueno, jo sempre ho dic, apaga la tele i vine al riu. Crec que es una frase que os resumís muy bien, ¿no? Yo animaría a todos los ciudadanos y ciudadanas de la comarca y sobre todo a la gente que está próxima al río, que lo tomen como un algo suyo y que lo hagan viable y que se impliquen en todos los proyectos que puedan surgir de todas las asociaciones de los diferentes municipios por los que pasa el río Serpis. El río es nuestro y el río es vida. Com hem vist al llarg dels 5 clips, el riu Serpis ha sigut i continua sent un ecosistema de vital importància per a la comarca de la Safor, i la seva recuperació passa necessàriament per la participació social seguida de la implicació de les autoritats competents. Així que baixem al riu i mullem-nos.